Bé, gràcies. No penso llegir tot això perquè m'han dit que tinc un quart d'hora, per tant quasi que ni m'ho miraré. Però he de dir-vos que realment no és aquelles paraules retòriques de dir oh, me complace mucho estar... No, realment he de dir que estic molt satisfet d'estar entre vosaltres perquè a mi m'agrada veure, primer, l'esperit emprenedor que el nostre país, que Espanya, però sobretot Catalunya, doncs ha estat molt present sempre, i l'esperit emprenedor bàsicament venint de persones joves. Ja sé que us ho han dit moltes vegades, però he de dir que, com deia la presentadora, jo també crec molt en això. De fet, el repte que tenim actualment a la meva empresa és renovar l'equip, ho estem renovant, i de fet, doncs, home, ho intentem fer a base de potenciar la gent de la casa, perquè està gent formada allà, gent jove que va ficant-se en llocs de nivell, persones de 20 i bastants, 30 i pocs anys, que són els que ens han de fer el relleu a la gent de la meva generació que pràcticament la majoria dels comandaments, la majoria no perquè s'han anat rellevant, però fa uns anys la majoria dels comandaments eren persones de la meva edat perquè van entrar en la meva època. També he de dir que avui hem donat una notícia aquí a l'associació que m'ha satisfet molt i és que sembla ser que ja podem entrar la gent gran també com a socis, perquè jo crec que jo això us posaria una condició i no permeteu-me, i és que dir quan algú us vulgui demanar que sigui gent gran però que tingui el cor jove. Per tant, aquests exàmens cardiològics que s'haurien de fer sempre i sobretot si mengen hamburgueses d'aquestes en forma de cor, que això s'anarà molt més bé. Per tant, jo sí que us recomanaria que donguéssiu entrada perquè penso que la gent en cor jove intenta, no crec que ho sigui, vosaltres ho jutjareu després quan acabi aquesta xerrada si em veieu amb el cor jove o no, però intenta ser jove, però a la vegada potser hi porta un plus que és l'experiència, i l'experiència a vegades doncs podeu dir, bueno, ara ja surt aquest carca dient d'allò de explicar en batalletes, no, jo l'experiència l'analitzo molt, de tant en tant miro enrere i dic, bueno, doncs mira, allò que van fer no va anar tan malament, però allò sí que va anar malament i això te serveix moltes vegades per realment rectificar moltes coses de cara al futur. Jo m'han dit que parli una mica del que he fet a l'empresa, del que he fet, sí que us voldria situar una miqueta en el sector assegurador. Sector assegurador, i us dic 4 pinzellades, penseu que és un sector a Espanya que mou uns 60.000 milions d'euros de negoci, que això és més o menys un 5,5 del PIB espanyol, vull dir que és un volum de negoci important, que té una renda per càpita el darrer any dels 1.000 i escaig, 1.060, 1.100 milions d'euros per persona, que en aquest cas a nivell internacional Espanya està en el lloc 11è del mercat assegurador mundial, però que a la vegada, donat la població que té Espanya, doncs està en el lloc 26è d'assegurança per càpita. I estem en aquest lloc i ha anat més avall, tant en un cas com en l'altre. Per què? Perquè, lògicament, Espanya no creix, té una economia decreixent i, per tant, quan l'economia decreix, també decreix l'assegurança. Abans m'ho preguntaven quan fèiem el vermut. Escolta, com va això? No decreixem un 30%, no decreixem un 20%, però sí que el sector té petits decreixements del 1%, del 2%, potser aquest any ja tindrem creixement positiu, però té petits decreixements donada la situació econòmica i, lògicament, si no hi ha activitat econòmica no hi ha tantes coses per assegurar. Per altra banda, les butxaques de les famílies tenen el poder adquisitiu que tenen, moltes amb grans preocupacions per pagar el dia a dia, les despeses, per pagar les hipoteques, etc. I per tant això fa que d'alguna manera també moltes assegurances voluntàries, que no obligatòries com pot ser la d'automòbil, que les famílies fan, realment tinguin dificultats per poder-se recontractar. No obstant,
ja dic que és un sector que decreix poc, lògicament va tenir una davallada i ha tingut una davallada important per tot el que és l'activitat industrial i sobretot l'activitat del món de la construcció, tant el que és la construcció pròpiament com els industrials, etc. I això ha fet uns decreixements, però tot i així ja dic que el sector en general té petits decreixements i per tant fa que, si per altra banda a l'economia mundial doncs, hi ha països, aquests que en diem emergents, que cada vegada tenen un lloc més important en el món, com pot ser un Brasil, una Índia, una Xina, etc., aquests països cada vegada s'estan situant en nivells més elevats i quan fa 5, 6 anys, 10 anys, Xina a nivell d'assegurament total i per càpita estava per sota nostra, ja podeu imaginar que Xina, tal com ha evolucionat, doncs en aquests moments està bastant per sobre nostra i encara pot arribar molt més bé, pot arribar quasi a agafar als Estats Units. No? Per tant, doncs, aquesta és una mica la situació de l'assegurança a Espanya. En aquests moments el sector assegurador espanyol, penseu que és un sector difícil perquè, primer, és un sector regulat, aquí no pots fer el que vulguis, no pots dir ara contracto això, aquesta pòlissa, d'aquesta manera, sinó que d'alguna forma doncs, estàs contínuament supervisat per la Direcció General d'Assegurances, que et mira doncs, si contractes bé les pòlisses, si estan ben calculades, quins resultats tens, si tens les provisions tècniques ben fetes. Les provisions tècniques vol dir tots els compromisos futurs que encara no s'han pagat, que has de tenir coberts dintre de l'empresa, i sobretot ara hi estan afegint un factor més, que és allò que en diem de la solvència. La solvència no és més que una sèrie de ràtios que afecten a les necessitats de capital d'una empresa asseguradora en funció dels riscos que tingui. Riscos de tota mena, des dels riscos purament asseguradors fins riscos des de riscos de seguretat passiva, riscos abans ho deien, de temes de seguretat social corporativa, riscos de tota mena, tot es valora en termes econòmics i això fa que d'alguna forma t'obliguin cada vegada més a tenir unes necessitats de capital més altes. Això és un tema que ara està en discussió a Brussel·les, a la Comunitat Econòmica Europea, però que realment farà que cada vegada sigui més complex tenir una companyia d'assegurances, primera per la tecnificació que suposa i per altra banda pels esforços de capital que suposen. Tot i així, vaja, a casa nostra i la majoria d'entitats asseguradores espanyoles, d'acord amb les proves que s'han fet darrerament, doncs crec que estan molt ben situades i he de dir, i això ho dic amb orgull, que no solament la nostra empresa, sinó que la gran majoria d'empreses espanyoles no han tingut problemes amb aquesta crisi econòmica, no tenen problemes amb aquesta crisi econòmica i a més, sí problemes de creixement, però no problemes de solvència i a més he de dir que comparats amb el sector assegurador mundial, doncs estem en un lloc molt ben considerat des del punt de vista professional. Inclús aquí s'estan posant en pràctica una sèrie d'experiències en gestió que molts països del món les tenen molt poc desenvolupades. Des de les vendes online, que aquí en parlàvem a la taula, perquè hi ha molts experts en vendes online, aquí les estem desenvolupant i cada vegada més, fins a altres tipus d'eines de gestió dedicades a l'agent d'assegurances, al corredor, fins a altres tipus de tècniques de gestió externes, fins com sistemes de compensació de sinistres entre companyies, etc. Per tant, és un país que té l'assegurança molt ben desenvolupada. Bé, per tant, jo crec que realment he de dir que per mi a Espanya i sobretot a Catalunya tenim un repte i és que ens hem deixat perdre moltes companyies d'assegurances que teníem aquí a Catalunya. Moltes no existeixen, unes van desaparèixer per la seva situació en el passat, d'altres van quedar absorbides per d'altres, hi ha hagut altres companyies noves que han sortit, sobretot en l'entorn de bancs i caixes d'estalvis, però és cert que a Catalunya hem deixat desaparèixer moltes. Catalunya va ser el primer país del món que va tenir els còdics d'assegurances, va tenir normativa sobre assegurances i va néixer al segle XIV en el Consolat de Mar, les ordenances de Barcelona, que d'alguna forma establien els primers còdics d'assegurances de transport de mercaderies i tal, i es van fer a Catalunya. Catalunya ha tingut una tradició asseguradora molt important. Des del punt de vista de la mediació, aquí hi ha algú que és mediador d'assegurances, corredor o agent d'assegurances, ha tingut sempre grans professionals i té grans professionals. Ha tingut bones escoles de formació d'assegurances, sobretot de la mediació, i jo penso que potser, si a mi em diguessin, home, un tema a desenvolupar des del punt de vista econòmic a Catalunya, doncs possiblement seria començar a potenciar una vegada més la professionalització en el món de l'assegurança i, per tant, tenir grans professionals que bé sigui formant part de companyies ja existents, potenciant de d'altres, o creant alguna, o comprant d'alguna a potenciar, doncs realment poguessin situar Catalunya en el món en un lloc molt diferent. Països tan petits com Suïssa doncs tenen grans companyies d'assegurances, no cal que us ho digui, i de reassegurances, que són les companyies que cobreixen les asseguradores directes. Per tant, jo entenc que realment aquí
un camp per la gent jove, i de fet estan sortint gent jove preparada de les universitats, sobretot de l'especialitat d'actuari d'assegurances, doncs pot ser el món de l'assegurança. És més, aquí sí que podem anar a portar know-how, que se'n diu, amb altres països, sobretot aquests països emergents, que encara no hi ha gent prou preparada i que, si en tinguessin, possiblement podrien desenvolupar molt més bé l'assegurança. Voldria parlar una mica de la meva empresa. Tal com em vegeu, jo també vaig ser jove, ja dic que encara m'hi sento des del punt de vista de pensament, i el meu món, tot i que m'ha agradat, i estem també participant en altres activitats, ha estat molt vinculat al món de l'assegurança. Jo soc fill d'un corredor d'assegurances, per tant vaig veure l'assegurança des de sempre. Estava vivint al poble veí, a la ciutat veïna de la ciutat de la Marta, Vilanova i la Geltrú, amb sang vilafranquina que porto, ja t'ho he dit abans, per part d'avi, i per tant felicitats pels casellers de Vilafranca, que van ser anomenats el català de l'any, el seu responsable, però vull dir, he de dir que... I a partir de l'any, jo quan tenia 23 anys, ja se'm va demanar per un grup d'aquí a Barcelona, i vaig venir a viure per tant a Barcelona, per tant ja soc barceloní en aquests moments, des de fa molts anys d'adopció, doncs que muntés una companyia d'assegurances, i amb una mà davant i l'altra darrere, com qui diu, amb tot el que havia après de la universitat, amb una secretària em vaig dedicar a muntar una companyia d'assegurances, que era d'aquell grup, i ho vaig muntar tot, però muntar vol dir muntar els estatuts, muntar les notes tècniques. Les notes tècniques són el càlcul de les primes per les que haurien de vendre aquesta assegurança, les pòlisses, la part administrativa, inclús tota l'organització interna, que a l'època els ordinadors anaven, el més bo, el millor anava amb targetes perforades, i encara es feien les pòlisses amb màquines d'alcohol, això no sabeu ni el que és, però era una cosa que anava amb maneta, però vull dir que es feien d'aquesta manera. Bé, això estic parlant de l'any 75, tenia 23 anys. L'any 80 em va contractar la FIAC era una mútua d'assegurances. La FIAC va néixer l'any 1930, del Gremi del Transport de Catalunya, que per això es diu FIAC, vol dir Federació Industrial d'Autotransports de Catalunya, i era una empresa que es havia desvinculat del gremi després de la Guerra Civil Espanyola, va passar èpoques molt dolentes, depenia més de la mediació tradicional, venien pòlisses d'autos que daven molt mal resultat, tenien un 80 i pico % del negoci amb l'arran de l'automòbil, que en aquell moment donava molt mal resultat, no tenia quasi bé producte, no tenia informàtica pròpia, per suposat el màrqueting online no sabíem el que era, ni els telèfons mòbils tampoc. I en aquell moment es tractava de dir, escolti'm, em va venir el president de l'empresa i em va dir, escolti'm, miri, a mi m'han parlat bé de vostès, si vostès veuen cor de tirar endavant això, doncs endavant, i si no, doncs què hi farem? Haurem d'acabar venent-se o desapareguent o alguna cosa. Vaig saltar el repte, en aquell moment tenia 28 anys, i vaig entrar a la FIAC. La FIAC en aquell moment tenia grans problemes econòmics, econòmics no tant, però sí de solvència, ja tenia una solvència molt baixa, tenia una cartera de... Les companyies d'assegurances, totes les provisions d'aquestes tècniques que us deia, s'han d'invertir, i estava invertida en part en carteres de renda variable, a la borsa. En aquell moment sortíem de les famoses davallades de les borses mundials, motivades per la crisi del petroli d'aquella època, i per tant tenia unes carteres molt devaluades, i pràcticament no tenia xarxa comercial, tenia una xarxa a base de gens que en deien delegats, que era molt fàcil, i aquells senyors cobraven una comissió més unes despeses, uns diners per pagar les seves despeses, d'alguna forma trabinaven els sinistres, i si guanyaven alguna cosa, això és el que es quedava a l'empresa. Normalment l'empresa no guanyava res, perquè els sinistres eren molt més elevats del que tenien que ser. Bé, per tant, d'alguna forma es va tenir que reconstruir l'empresa, i reconstruir l'empresa no solament era fer una empresa nova, sinó tirar endarrere les coses que estaven mal fetes. A vegades per créixer s'ha de créixer una miqueta. Això també és un factor molt important que heu de tenir en compte quan o agafeu una empresa o potser heu tirat endavant una empresa i heu vist que per aquell camí no anaven bé. Si aquell camí no anaven bé, potser a vegades s'ha de saber fer un pas endarrere per després fer un gran pas o 2 passos o 3 passos endavant. Això és molt important. Per tant, tot això ens van trobar que ho tenien que fer. En aquell moment teníem un volum de negoci aproximat d'uns 5 milions d'euros, i a Caixa teníem uns 2 milions d'euros de diners. No era poc diner, però per una companyia d'assegurança sí que era molt poc diner. Evidentment, molts de vosaltres amb 2 milions d'euros faríeu virgueries, però el món de l'assegurança és una altra cosa, perquè a vegades no solament ha de tenir diners, sinó que s'ha de tenir el suficient
per cobrir la solvència de l'empresa i potser el que deus és superior a el que tens i per tant, o el que deus en el futur és superior a el que tens. I això ho vàrem fer, algú es diu, mira aquest quin càrrec més bo que té, mira que viu, ja ho veieu que de moment no ens han regalat res, vull dir, vam entrar allà, en 28 anys i vam tenir que reconstruir amb un equip de persones, uns que vaig començar a contractar de mica en mica, a mesura que tenien pressupost per fer-ho, i d'altres que era la gent que ja hi havia a l'empresa, eren 120 i tants treballadors, la gent que hi havia a l'empresa, doncs varen tenir que, els vaig tenir que, d'alguna forma, tornar a formar, perquè ja es formessin amb una nova mentalitat, amb productes nous que vaig tenir que crear productes, i per tant de reconstruir l'empresa. Muntar una informàtica pràcticament des de zero, no existia, portàvem una empresa externa que ens ho havia fet molt malament, i per tant, per mi, l'èxit o la base del que va ser reconstruir l'empresa va ser una empresa que ningú ens va ajudar, us ho dic així de clar, ningú ens va ajudar, els polítics, sens dubte, les administracions públiques no els hi van demanar mai ajuda, a la Caixa o als bancs no els hi van demanar, perquè de moment tampoc ens feia falta, tot ho hem fet en financiació pròpia, i el que es tractava era de començar a desenvolupar un negoci que donés resultat i amb els propis beneficis reinvertir-los amb el creixement de l'entitat. Per tant, per mi el més important, i això ho tenia aquí definit d'altres conferències, per mi era un equip humà, global, implicat en el projecte, dir, escolta'm, no és teoria això, no ho diuen els llibres, vosaltres que teniu empreses ho sabeu, a vegades amb poc diners poden fer moltes coses, si sou bons professionals i teniu una gent implicada. Era un equip implicat en el projecte que es va voler reconvertir a la nova filosofia de l'empresa, sempre hi va haver resistències, a vegades també quan hi ha resistències doncs amb algú se l'ha d'apartar. Però aquest equip que es va tenir que reconvertir, sobretot també tenir un equip directiu cohesionat és molt important. Quan hi ha disputes, jo també vaig trobar que a l'empresa hi havia disputes entre els antics directius de la casa, es va tenir que intentar reconduir això i també potser apartar-ne algun. He de dir, i això ha estat una constant des que jo hi soc, una direcció que estigui molt damunt del negoci, vull dir que a mi no em sap greu de tant en tant descendir a calcular un preu d'una pòlissa d'assegurances quan hi ha un producte nou, quan s'han de crear coses noves sempre sóc el primer que hi estic implicat i per tant d'alguna forma estar-hi molt al damunt del negoci i després tenir en compte per mi els tres factors importants per desenvolupar una línia de negoci, que són les famoses 3 P's, que és la del price, el preu, el producte, desenvolupar productes. No hi havia productes, no existia ran de vida, no existia ran de salut, no existia ran de responsabilitat civil, no existia pràcticament res. I el placement o la distribució, perquè d'alguna manera, i aquesta és la gran assignatura pendent que a vegades tenen moltes empreses, no tenir una bona distribució, no tenir un bon màrqueting. Si un problema tenim al nostre país, i crec que hi ha grans professionals, gent capaç de crear productes fantàstics, és que possiblement després no tenim la xarxa, no tenim ningú que sàpiga enfocar la seva venda i que no sàpiga estendre no solament a Catalunya i a Espanya, sinó arreu del món. Per tant, per mi una de les coses que realment és important és començar a tenir gent, i això ho fan les persones, que sàpiguen plantejar les polítiques. No es tracta de fer més publicitat o menys, en aquell moment pràcticament de publicitat no en feien, sinó simplement desenvolupar una xarxa que sàpiga vendre els productes, que sàpiga distribuir-ho i sobretot també, si es tracta de muntar incentius, sempre que siguin en proporció al volum de negoci portat. Amb tot això, per exemple, ja us he dit que varen crear, un dels productes que varen crear va ser el producte del RAN de Salut. El RAN de Salut va néixer com a conseqüència de que la FIA disposava d'una clínica privada petita al carrer que es deia Clínica Bailén, que estava a Gran Via Bailén, que eren 3 pisos d'un edifici d'aquests antics, dels anys 30, no sé quin any era, que jo quan vaig entrar es havia pres la decisió de tancar la clínica. Era una clínica que donava servei amb una mútua germana nostra, que era una mútua d'accidents de treball, vull dir, això ja és una mútua que depèn del Ministeri de Treball i per tant és un tema desvinculat del món assegurador pròpiament dit, i que havia donat en el seu moment servei a una companyia anònima petita que tenia l'empresa, el grup, que es dedicava a salut i que se l'havien venut, per tant no teníem RAN de Salut. Doncs, bé, en aquell moment vàrem considerar que era important desenvolupar una clínica nova i per això vàrem muntar la clínica de la Diagonal, aquesta que encara existeix avui i que a sobre hi tenim les oficines, i a la vegada desenvolupar el producte de salut. D'aquesta manera, el RAN de Salut va néixer l'any 86 en 0 pòlisses i avui estem amb un volum de pòlisses d'unes 170.000 pòlisses i amb un volum de negoci d'uns 115 milions d'euros.
en aquests moments. Bàsicament concentrat a Catalunya, però també ja ens hem desenvolupat a tot Espanya, en unes zones més que altres. Per nosaltres la base d'aquest creixement va ser precisament tenir instal·lacions pròpies, i d'aquí, això que dèiem abans de la presentació, que també amb el temps un se n'adona que no n'hi ha prou amb el que tens, que les instal·lacions es queden petites, i vam decidir muntar una clínica nova, una clínica que la inaugurarem la setmana vinent, i que és una clínica que és una construcció d'uns més de 30.000 metres quadrats, una inversió d'uns 60 milions d'euros. Us he dit abans que nosaltres vàrem néixer, que a Caixa només en teníem 2 milions a l'any 80, ara hem fet una clínica de 60 milions d'euros, tot en finançació nostra, i podem fer més coses, i d'alguna forma, i que és una clínica realment que estarà, ja us explicarem en el seu moment, una clínica pensada pels nostres assegurats, una clínica pensada que els nostres assegurats amb el 90% de les patologies pugui ser atesa allà, i que realment una clínica molt moderna i amb unes instal·lacions de primer nivell. Això és un repte, perquè evidentment fer una clínica d'aquest tipus vol dir anar a més que doblar la facturació que té la clínica actual, però pensem que entre el creixement de la producció que tindrem, més altres especialitats que podrem fer allà i que no fem a casa nostra, ho podrem aconseguir. En tot això he de dir que la FIET de l'any 80 en ara hem acabat l'any 2010 amb 440 milions de negoci d'euros, contra els 5 que teníem l'any 80, que la composició de la cartera nostra ha canviat totalment, de tenir una cartera bàsicament d'autos, ara la branca més important és la de salut, amb un 25%, segueix la d'autos amb un 20%, i després les altres companyies, té un ram de vida que té un 10% del negoci, té un patrimoni propi que està en 180 milions d'euros, era 1 milió d'euros l'any 80, una plantilla de 917 persones directament a la FIEC, però de 1.125 en el grup, contra 120 i tantes persones que hi havia a l'any 80. Aquest ha estat per mi el transcurs de tota la trajectòria que ha tingut l'empresa durant aquest temps, i tot està basat en el mateix. Abans ho dèieu, factor temps, de mica en mica, invertir, fer beneficis per reinvertir en el creixement, de partir d'un agent a partir de 5.000 agents, de partir d'una sucursal a 45 sucursals, etc. I això amb el transcurs d'aquests 30 anys aproximadament. Ara, lògicament, tenim uns reptes importants, un és aquesta clínica que us he dit, també tenim uns reptes que és créixer a base d'adquisicions. De fet, nosaltres al llarg de la nostra història hem comprat 7 entitats asseguradores, petites, però que ens han donat volum també en aquests moments, i que les hem integrat i les hem absorbit dintre de la FIEC, i sobretot també adaptar-se a les noves demandes de productes. Avui cada vegada està més de moda el fer el microproducte, sembla que la població pel poder adquisitiu que té, i Espanya en aquests moments no està anant a oferir uns productes d'altes prestacions i d'alts preus, sinó que també estan demanant productes, quasi bé microproductes, microassegurances, per cobrir necessitats bàsiques. Per tant, el nostre projecte és també desenvolupar aquesta línia de productes a la vegada que, sobretot, desenvolupar cada vegada més i adaptar-se als nous sistemes de distribució, especialment això que deien del màrqueting online, cada vegada hi estem més introduïts, amb eines per a la gestió dels mediadors, i també possiblement amb productes i nous sistemes de gestió que hi hagi en el futur. I un darrer repte que tenim és la internacionalització. És un tema que ho hem experimentat alguna vegada, en el seu moment inclús vam estar a Argentina, va venir la crisi argentina i ens en vam sortir, però no descartem també estar en altres països en el futur. Jo volia fer aquesta pinzellada, portava molta més explicació, però com que arriba un moment que després de dinar això decau, quasi més val que la resta la vagi fent a mesura que aneu fent preguntes, si és que em voleu fer alguna pregunta. Jo avui volia començar amb una, perquè és una cosa que potser no es coneix gaire, i ho comentàvem a taula, que era fins a quin punt la policia confia més en el vostre equip d'investigadors que ells mateixos quasi. Explica el cas del tema del frau i dels premis que rebeu per detecció de frau. No, a veure, la policia realment, si algú l'avisa que hi ha un frau, la policia col·labora. O sigui, avui per avui, el sector assegurador des de fa molts anys, no la FIA, sinó el sector assegurador de fa molts anys, té magnífica relació amb la policia, i cada any hi ha concursos que organitza una entitat sectorial
de detecció de fraus, i llavors allà es premia des del frau més important i per descobert fins al frau més pintoresc, fins al nombre de fraus descoberts per una persona, etc. Hi ha diferents tipus de premis que es donen per aquests temes i en les diferents branques, de fraus de caràcter personal, persones que diuen que tenen una invalidesa i tenen una altra, o que són cecs i veuen, o que són coixos i tenen una cama, o gent que se mor i no se mor. Vull dir que a coses d'aquest tipus. Això passa, i també passa en fraus de danys materials, incendis provocats, incendis que diuen que s'han cremat una cosa i s'ha cremat una altra, que tenen un escàs valor i en canvi diuen que té molt valor, robatoris que ho han fet els mateixos propietaris. Hi ha tota mena de característiques de fraus i lògicament una de les tasques que tenim que fer és intentar descobrir això, perquè això va en benefici de tots. Si tot això disminueix la nostra massa de sinistralitat, de despeses, també podrà comportar una prima més barata en el futur. Si això no es descobreix, les primes s'han d'encarir perquè les primes es calculen en base a estadístiques. I dir, escolta, si aquest tipus de negoci dona aquesta sinistralitat, el preu dels avanços d'aquest negoci és aquest. Per tant, això és molt important i llavors, lògicament, les investigacions que es fan per part de les companyies a través normalment d'empreses d'investigació privades sempre s'acaben en col·laboració amb la policia i són els que realment porten els temes als jutjats i hi ha de tot, hi ha vegades que ja vagi de la presó i tot per aquestes circumstàncies. I el que a mi m'interessava amb el tema del sector de rams personals, amb el tema de salut, que el que ha comentat és que tenen un percentatge molt elevat de la cartera que va a ram de salut, com evolucionarà el tema d'aquest ram? Perquè cada vegada el que veiem és que s'estan posant cada vegada més cobertures, però s'està ajustant molt el que és la prima amb cobertures. Llavors, el ram de salut evolucionarà cap a com tots els altres o es mirarà de diversificar a través de... Com ho tractarem, això? És un ram de molts sinistres. Pensem que de mitjana cada assegurat té 7 sinistres l'any. Per tant, aquest és el tema. Llavors, esclar, això s'ha de portar molt acuradament, molt estadísticament. Això comporta que cada vegada es fa més en targeta magnètica, abans es feia amb el talonet aquell que tallaven, però això comporta que cada vegada que entra una prestació de servei d'aquest tipus a l'ordinador va computant. Llavors aquí s'ha de portar un control molt estricte per dir, a veure, aquest senyor quantes vegades hi ha anat, per què hi ha anat, aquest metge que ha fet no sé quantes actuacions en 3 dies, per què, no sigui que ens estigui colant, hi hagi una mica de frau també, que ens estigui colant més actuacions del compte o coses que no corresponen. I llavors, en base a això, s'ha de portar un control molt estricte i hi ha d'haver gent molt especialitzada i està molt informatitzat el tema perquè d'això. Ara, com evolucionarà? Home, a veure, jo d'entrada, mira, avui mateix sortia una nota a la premsa, ahir va haver a la patronal del sector, hi va haver l'assemblea anual que hi va ser i es donaven les informacions del sector assegurador des del punt de vista social. Mira, la despesa amb assegurances de salut privada a Espanya representa el 3,5% dels ingressos tributaris espanyols. Per tant, home, això és important. Vull dir que, i això vol dir que d'alguna forma, si no hi hagués assegurança privada, que la paga les persones de la seva butxaca, a l'Estat li costaria el pressupost un 3,5% més. Per tant, home, jo penso que en aquests moments a ningú li interessa a Espanya que això evolucioni a pitjor, sinó que com a mínim es mantingui igual, si pot ser que vagi millor. No cal que parli també de les informacions que ens arriben des de Catalunya i que probablement ens arribaran des d'altres comunitats autònomes, que aquest país, abans ho dèiem, donem una qualitat d'assistència mèdica, de sanitat, per mi boníssima, tenint en compte que és pública, boníssima comparat amb les possibilitats del país. Espanya no és el país dels Estats Units i en canvi la qualitat de medicina pública és fantàstica. És que als Estats Units pràcticament no existeix, existeixen per 4 col·lectius. Vull dir, i per altra banda, la privada l'estem donant també d'una altíssima qualitat amb un preu, permeteu-me que us digui, irrisori. Per què? En el fons aquí això obeeix a un acord que hi ha entre tots, un acord que hi ha metges que es guanyen la vida gràcies a que estan a la pública, però que a més fan la seva privada, que en la privada llavors se'ls pot pactar uns honoraris més baixets que els que cobrarien d'una altra manera i que gràcies a aquests honoraris més baixets també pots repercutir amb el preu de l'assegurat una prima més barata. I tot va així. Llavors jo penso que això, tal com està evolucionant en el país, les coses, això pot
podrà mantenir-se, i crec que inclús podria ser que amb el temps, ja, sembla que era avui o ahir, llegia una enquesta de La Vanguardia que deia, escolti'm, vostè veuria bé que es desgravés l'assegurança privada, i tothom deia que la majoria deien que sí. Jo penso que això té que acabar en que es potenciï més l'assegurança privada per d'alguna forma ajudar que la despesa pública no vagi més amunt, i per tant, i que també probablement amb el temps l'assegurança privada haurà de ser una mica més cara, però tot i així, insisteixo, que estem parlant de preus relativament baixos. La segona, jo tenia dues preguntes. La segona me l'acaba de contestar vostè fa un moment amb el tema de la possibilitat de que en el futur hi hagi exempcions fiscals per les assegurances de salut privades. Sembla que pot ser la tendència, veurem si el govern té el coratge o el valor d'afrontar-ho. I la segona seria quin és el posicionament del món assegurador en general, de les grans companyies davant dels desastres, diguem, o naturals cada vegada més freqüents, amb conseqüències indemnitzatòries cada vegada més importants. I aquí entenc que el món de la reassegurança té una gran importància. Les catàstrofes naturals, dic, a Espanya en concret, on tenim grans problemes, tenim el que es diu el Consorci de Compensació de Seguros Privados, que totes les pòlisses que han dret a ser consorciades, vol dir pòlisses de danys, sigui d'una casa, d'un taller, d'una indústria, d'un cotxe, doncs porten un recàrrec a la prima que va al consorci, aquests senyors recauden uns diners i aquests diners els tenen allà. Normalment és un consorci que sempre està donant beneficis a aquest organisme públic i que a la vegada fan unes grans reserves que es diuen d'estabilització, que és per preveure moments que la sinistralitat es pugui disparar per una causa natural. Hi ha hagut intents a l'Europa inclús de dir, home, per què un organisme públic té que dedicar-se a aquestes coses? Per donar la bondat que ha representat això per l'assegurança, avui per avui inclús hi ha països que ens intenten imitar. De totes maneres, si ens anem a l'assegurança internacional, he de dir que l'assegurança està molt més atomitzada, la cobertura, vull dir, l'assegurança del Japó, el terratrèmol del Japó, el tsunami del Japó, l'han estat pagant tots els països del món que tenen companyies reasseguradores, des de les Bahamas fins a Suïssa, fins a Alemanya, fins a Espanya, que hi ha hagut companyies que han tingut reasseguradores espanyoles, fins a Anglaterra, per suposat, Estats Units, etc. Vull dir que tots els grans negocis es reasseguren en petits percentatges, hi ha gent que pren un 10%, gent que pren un 5%, gent que pren un 14% o un 20%, i llavors vol dir que al final s'acaba repartint. Si això es produeix molt sovint, cada any es paguen, em sembla que al Japó són uns 20.000 milions d'euros estimats de moment, el que val l'assegurança, hi ha molta cosa que s'ha fet malbé que no està assegurada, una carretera no està assegurada. Molta gent de negocis que els tenen assegurats, clar, això aquí l'assegurança no paga res, perquè no està assegurada. Llavors això en tot cas afectarà el pressupost públic, però no afectarà la companyia d'assegurances. Llavors, és clar, tot això, cada any hi ha mils de milions que es paguen per catàstrofes de diferents tipus, de tot, de ciclons, de tot. Llavors, per tant, doncs,